Ja. Empiece nomás. Hola. Estem gravant. Sí! Hem tornat! Sí, hem Tornat. tornat, saps? Vinga, va. Yo no, yo soy otro. Bueno, estem aquí en una nova sèrie. Sí, no hem acabat l'altra, però teníem problemes amb el servidor. Ja estan solucionats ara. Ara ja no. I Vale, hem actualitzat, per això no tenim shaders, toma, hòstia. I... Hem actualitzat, sí, això, Tu que és l'1.5.1. hardcore, no li fotis colles. Sí, se m'ha escapat. Vale, i farem una sèrie hardcore, És de nit, amb Walter i jo per una banda, Font fes de dia, perquè me fiques en creatiu, perquè si no perdem corazones. vale, d'acord. Bueno, I amb Font i en Xavi per una altra banda. sí. Yeah, motherfucker. Ara fica'ns Bàsicament. en d'esto. Hem quedat en teoria que no podem trobar-nos entre nosaltres. Ni... No, tenim una No. treuga de 3 dies Més o i menys. a partir d'allà tot val, excepte creatiu. ¿Sabes? En sèrio perdeu el temps en robar-nos? No tindrem res. En tot cas... Ja, clar. I tu què saps el que tindràs? Tampoc val allunyar-se molt d'on estem. Joder, o sigui, no te'n pots anar 2.000 blocs cap allà, perquè si no és una mica avorrit. Sí, clar, perquè m'atrobis i m'arrobi, zorra. Joder, és que llavors quina gràcia té fer això? Vale, vale, vale. Pues... Tranquil, és el tonto del Te grup. truco, Sí. te truco Font. Sí, ara Vale, fem les trucades i tal. Fica'ns en... d'esto. Survival. Pues això, fica un altre cop de És dia, hardcore, és el hardcore, creatiu i ja està. Aquest server és hardcore, aviso. Ja per... En fi. Pels que no sàpiguen el que és el hardcore, el que passa és que quan un mor, el mapa desapareix totalment. No, bueno, no desapareix perquè és un server, però... Bueno, però... Se suposa que no pots tornar a entrar, però... Però ja bueno, no ens enrotllem més. I Font fica'ns survival i jo gravo ja el meu i tu el teu, xo. Apa, I torna a fer de dia. Vale, yo llamada. Sí. apa, adeu. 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 Font, nosaltres ens quedem aquí, vale? Perquè ja se n'han anat. I hem canviat? Sí, va, anem, va, No, va. Walter... Cap on vols anar? Vine, segueix-me, que m'enxio abans hem d'esto. Vale, voy. Hard. Corre nomás. Corre. Has ficat Cafè. cronòmetre? Pica, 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 pica. Hòstia, el cronòmetre. Vale, 48. A les 4 i 5 acabem. Vale, ja tinc dos de madera. Tu agafa, fes-te un hacha, o me la faig jo. Una tu i una jo, no? No, Demà. m'agafo jo una i tu te fas espasa. Serà... Faig jo la mesa de crafteo? No, ja la faig jo, ja la tinc. Vale, pues ara. Uepa. Hard. Això era aquí, i això... Merda, me falta madera, me cago en... Jo tant no. No, ja està, ja tinc. Ei! Que ens roben, no más. Madera. Madera, No! tu agafa madera. I després ens anem cap a la dreta. Nen. Que he de fer malatge. Joder. Hard. No más, aquí has deixat una mitja. Ah, guai. Vamos. Molaria el tricaptator. Más rápido, Pues- dije. El que tenim pensat fer, a veure si els capullos aquests no ens miren els vídeos, tenim pensat fer alguna trampa així de redstone, amb TNT, si trobem... I polles d'aquestes, però bueno, que és difícil i que requereix molt de temps, noi. de temps. Portes de madera. M'havies dit que saltant no pica, no? Vale, no. T'havíem dit que no. Va, anem tu, ja trobarem madera, va, anem. Va, vine. Mira, Ja tinc jo la mesa de crafteo, ja tinc jo la mesa. anem hard, hem de... Comida! Hard. Vaya Precisament. potrament, xaval. Hem de matar vaques, que Sí, perquè, mira, que hi ha les estic escoltant. en la Honduras, Les estic escoltant, Ai. però no sé on estan. que hi ha muntanyes molt èpiques, molt. Una mina, pedra. No, mira. Hard. No entris, capullo, que necessitem comida. Això tu. Primer no fem comida, men. Tu... Aquí, vaques! Mata Com? vaques. Tu, hem de buscar ovelles sí o sí, Sí, també.
Però les ovelles en quin bioma estaven? No, el bioma en qualsevol, però Però hi havia és més. difícil. Fort. Jungla solen haver-hi, però... I la jungla la teníem a l'altra illa. Tu estàs a la mina aquella xunga, Fort? Estic recollint pedra, tranquil. Vale. Vaig a fer-me una espasa... Fes-me un porfa, o una... Sí, una espasa. O algo així. Per allà estic matant vaques. Oires! Oh, Tu té, no estàs, Pau. a la mina. Te perdí. Voy. Where are you? Te perdí. No? No sé què ver. Necessito menjar, dona menjar, dona menjar. Te huir. Té. Echar a volar. Oh, Dios, sí, comida. Sí que te... Me va Oh, un mes. Ya está. No. Te perdí. Cállate, tío, que estem gravant, joder, nen. Ay, perdón. Es que vull llançar la meva carrera com a cantante. Sí, dicen... Ja aviso. Escriu tu, ja aviso jo. Vamos, no más. Tu va, travessem la mina, vine. Vine aquí. Ah, vols Aquí darrere. Ets tu? Madera, Sí, ets tu. madera. Vine. Deixa, que tinc 20 ja. Tu, de madera no ens la fem perquè ens la cremen. El què? A casa. Casa, ja. Espera't, agafem sorra o què? Si volem fer vidrio... Que se m'apeta el Minecraft, tu. 20, 30 FPS, bueno. Nen, veus? Estem per aquí les muntanyes toèpiques, busquem un agujero i ens tanquem. Vale. Se m'està carregant mapa. Me va lentíssim, això. Els xuncs! Els chunks. Espera't. Has vist? Hi ha un bug tope de raro ara, a la 1.5, en la que es veu... Quan trenques el quadrat, es veu el quadrat transparent i desapareix. Sí. Hòstia puta, tio. Ordinador, no me fallis ara, fill meu. No me falles, por Tio, que favor. peta el meu... No Que està me... patant el meu PC, Ara, 200 FPS. Come on, baby. Ahí. Come on. A mi me va... Que peta. Buah, sí, 5. A mi me va 20 Un sempre. FPS. Això li passa molt al meu PC, no sé per què. Hi ha 20 sempre. Però és que... Entra en lapsus, crec que a vegades. Que asco, joder, que asco. Asco. Mira, tio, 4 FPS, 5... Cabrón, he trobat cabrón. Hòstia puta, tio! T'ho juro, que asco. No puc gravar, esta boca. tio, no puc gravar. La boca. Sobre el ratolí. On? Què? Què? M'he Què quedat has tu Solano, crec que ha patat el meu PC. Fon! ¿Qué hace? Tío. Fon? A veure, nen. Què? Dios. Dios, vaya fail. És que... Ah, Dios. El meu PC fot molt d'asco a vegades. No t'escolto. Ah, vale. Ja està, ja t'escolto. És un nen. És que el subwoofer va molt malament. Tio, hòstia puta! Se m'ha peta... he vist ovelles! Amb un buc, estan a sobre de la d'esto, de la muntanya aquesta que tinc davant. On estàs, nen? A la platja. Ah, vale. Espera. Ah, te vi. Pelotudo, tinc 20 de carbó. Jo vaig a 0 FPS. Que jo vaig a 20 sempre. Va bé. Però que jo vaig a 0, que se m'està patant. Sol que naixent gravant. Tanca internet, nen. Sí, hombre. Ai, internet. El Google. Google! Tu va, que aquells ja deuen tenir una casa, diamant, res... Vagi, tio. Aquests tenen dinero. Oh, un arbre. Una oficina. Va, anem, nen. No puc! Segueix-me. Ah, no? Ah. Dore.
Ay. Hostia puta, tío. Es cosa PC. Una puta, tío. Pero no es el nuevo, A mí, ¿qué el me nuevo. puede pasar? Tengo un día rudo hoy, macho. Y... Al final tancaré Minecraft y paso, Es que... Ara tanco Minecraft, prendre pel cul. Vale, va. Ja estem de volta aquí, a veure si va ara el puto Minecraft. Era la alarma, por cierto. Té la pinta d'acabar. Té la pinta, O sigui, no sé jo. ¿Te la pinto o te la pintas? ¿Eh? Va, nen, nen. Ja? On estàs? Ja va. Ja per... Bueno, sembla que me va millor ara. Va, tio. Vine. Espera que agafo el d'esto. Ja. Estan aquí Vale. darrere, aquí darrere, Qui? les ovelles. Ah, em pensava que deies aquells ganassos. Ganàcia! Anem. Ara entrarem en una minilla. Mineta, mineta. Estaven No aquí. estamos aquí, no estamos aquí. Mira-les, mira-les, mira-les. Tens espasa? No, te l'he donat. Mates, mata, mata. T'estàs? Que m'he anat cap a l'altre cantó i no era per allà. Dios, vaya mina, que va. Corre, vine, que estan aquí totes. Que no fan despaules. Ja, però va, que hi ha justes. Pels dos. Hola, Nebrelita! Ai! Ora. Tinc un. Jo pico des de dalt un arbre, perquè Vic... He vist cridant Sí, sí. los archienemigas. Atxe. Mira! Ai, va, m'he caigut. Tu, que això és hardcore, Ja, tio. Va, tu, anem Merda. cap allà. Anem recte. Ai, no, diamant no. Hierro, hierro, vine, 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 vine. Voy. Dios, tío. Me tengo que ficar per l'aigua. Igual. Ja comença, tio. On està? Ai, no, ja no caiguis. Tu què? Tu, que no tenim antrotxes i se fa de nit. Corre, No, vine, mira, que se fa de Ah. nit. Va, anem, vine. Ah, Vine, que se fa de nit. i vols sortir fora, burro? Però en una mina no, patat. Que no, que aquí no té sortida, vine, que ens tanquem aquí. Però que necessitem que algú fes antrotxes. Vale. I can believe. Aquí, hierro. Ar. Espera, que els hi dic si dormireu. Sí, com? Ui, sonen zombis, Vale. Tu, pues tindrem que anar a la mina. En sèrio, tio? Me cago en... Que no hi ha. Oigo. Espera, Ah, agafa aquí aquest ja ferro. Tu fes un... Escala? No, Pues què? un hornete de esos. No tinc pedra. Guapos. Espera't que l'agafo. Que aquí hi ha... Cabrón. Tu, estan sonant zombis i no m'agrada gens. Puto morcillo. Baby, Tu, que no... the que ets nen. night's on fire. Picar amb un pico de madera no mola gens. Tu, tio. Vine aquí. Vine aquí dalt, puja. No m'inspira gens de confiança, això, No te digo nada y te lo digo todo. Té. Hola. I dona'm tot el ferro. O fica-la aquí al forno. Amb una mica de carbó. Bueno, pues res. Dona'm una mica de carbó. Espera. No, crema això. Primer crema això. Y luego ya lo vamos viendo. Sí, no? Fuà, tinc una espasa de madera, tu. Vaig a fer-me una de ferro, ara. ¡Pasa la madera! ¡Sí! Wooden... Una espada, porque tiene dos Vamos, de pedra. vamos nomás. Vamos, dame uno de hierro. Vale. Quan No portem? te facis una espasa, no te facis una espasa. Per què? Sí. Perquè n'he fet una altra i ja en tenia una. vale. Arr. Pues me faig un pico. Aquí hi ha hierro. Uepa. Perdóname.
Tenim que sortir... Anirem a la mina ara. Però tu vigila, boig, que sí. Oi, bo. Espera, cuina el menjar, nen. Sí, cuina menjar i fem entrotxes. Necessitem entrotxes. Ah, Ah, no, t'he donat el meu pico, vale. Llavors, necessito una mica de pedra. 2, 3, 4... nen. Què? Dotxes. Mm. A veure, teu, nen. Que sí, que Home. t'esperis, cony, que estic fent pico. No. 40. Piro a investigar. Que hi sóc el que gravo i és el que haig de fer. És la meva responsabilitat. Aquí s'acaba... Aquí baix... Tinc molta madera. Però molta. S'escolta el zombis, güey. No más. En sèrio, tio, no puc fer una escala. Quant de ferro. Tu... A la mínima, vaig dir, dir ens Tio, pirem, t'estalles en Minecraft, què? A la mínima ens pirem d'aquí, Sí. Vaig a veure si Tens trobo alguna entrada. Oye, tens gana? Perquè, macho... Sí, o sigui, no sé. Tu, què? Hi ha alguna entrada? Ah, sí, Entrada, on, nen? Aquí, joder, tío, que no puc... Que no baixaré allà... A lo loco. Patat. Oh, Tu, és que... I can see you, but I can No, feel tu, you. arquero, Fon, ajuda'm. Uh, Fon, ajuda'm. I'm coming. Tu, vigila, que els arqueros te maten, eh? Estic mort. Vinga. Jo sí, m'ha faltat... Digue'ls que queden 2 minuts. Tu, has matat a No l'arquero? informis. No informis. Sí, ja l'he matat. Tu, pues estic... Tens comida cocinada? Tinc un cor, només. Sí. Dios, tens una fletxa en tota la nuca. Tenies. Tu, give me algo. Espera, que pujo. No, madera, no! Ui, tinc molta. Tu, que vinguis, que tinc un cor. Puto nen, té. Give me. Només ens queden 2 filetes, eh? Jo tinc un sense cuinar. Espérate que me recupero vida aquí. Y ya lo hablamos. Lo vamos viendo. Guau, chaval, puto arquero, tío, és que... Han augmentat la seva velocitat d'atac i tot. I ara no fallen, saps? I pues... El que més mola de la 1.5 és... Esto no es... ¡APTK! Oye, hi ha una oveja. ¡Ah! No me jodas. No, en sèrio? No pots tornar a entrar, eh? En sèrio hem de seguir? No! Puto creeper. Bueno, tornem a començar, eh? Hombre, no estaria malament. Dios, les teves coses. Però molt putada. LOL. Ai, Walter. La puta Pau. Vaya putada. Sí que he entrat. Has pogut entrar? Vale. Espera. Parem. Bueno, pues això ha sigut el primer capítol i ens veiem a la pròxima. Adeu.